del Santa Cruz de la Palma, que acabem d'arribar. I res, aquesta setmana no hi haurà vídeos de cims, perquè aquí tot el que hi ha són rutes de senderisme. És una illa privilegiada en senderisme, tot el que té pràcticament és això, i això és el que farem. O sigui que en els propers vídeos tot el que veureu sereu rutes. La ruta dels volcans, pujarem al Roque de los Muchachos, al Pico de la Cruz, etcètera. Però bé, vull dir, serà dedicada una setmana a rutes a la illa de la Palma. Apa, bueno, esperem que vagi tot molt bé. Vinga, adeu! Avui canviem a l'entorn, ja no estem a Catalunya, ara estem a la illa de la Palma, la illa única que li diuen, i avui anem a pujar al volcà, l'últim volcà que va tenir erupció, que va ser l'any 1971, i res, en uns quilòmetres i per una partida del volcà, i res, com veieu, aquí el terra és molt àrid i sembla que estem a Marte, però no, estem a l'illa de la Palma, així que res, anem a començar el camí, que ens queden 8 quilòmetres per davant, i a veure com ens va. Vinga, va, anem! Hola, us presento el volcà Teneguía. Aquest volcà té la meva edat, perquè va erupcionar en el 1971. Apa, anem ninja i anem a veure. Aquest és el volcà Teneguía, ja hem arribat, el procés d'abat, va ser l'última erupció, és el més jove, va ser el 1971. Bueno, com podeu veure, el paisatge no sé que sigui molt maco, val? Aviam, és el que té, està al costat de la lava, això és lava refredada, llavors hi ha molt poca vegetació, però és molt xulo, sembla que estic a la lluna i res, molt guai, ja està. Vull dir, ara anem fins al volcà de Sant Antoni, aviam què veiem, aviam si el paisatge ha canviat. Vinga, va, anem! Després de visitar el volcà de Teneguía, hem seguit el GR fins a arribar aquí, al volcà de Sant Antonio. Aquest és el volcà més antic que va estar en erupció l'any 1677. Hi ha un circuit que et va per la vora del cràter fins a un mirador i es veu tot el forat, tot el cràter del volcà. És impressionant, és espectacular veure-ho. Perquè està tan alt, que us sembla. De fet, hi havia un vèrtex geodèsic, amb el qual ho comptarem com una ruta quasi cim. Bé, una excursió molt divertida, molt guai, espectacular,